Ara anem a fer un dels gags més forts que s'ha fet mai a cap programa de televisió. I és tan fort el gag que hem estat discutint a veure si el fèiem o si no el fèiem. Però com que té molta gràcia, hem decidit fer-lo igual. Ara, això sí, no volem que s'ofengui ningú i us volem donar unes indicacions. A veure, tots els que s'ofenen perquè estem aquí al llit despullats, fora! Podeu tornar d'aquí un minut, que ja s'haurà acabat el gag. Aquests gags duren més o menys un minut. I no us ho feu explicar, perquè això explicat per molt. I aquells que rufen el nas perquè ens fotem amb el president de la Generalitat, amb l'alcalde de Barcelona i amb els polítics en general, fora! Vinga, au! I aquells que no els agrada que fem bromes de doble sentit, allò, Maria, com tens la patata i tot allò, fora, que us ofendreu, va. Tots els que no els agrada que fem broma amb el rei, fora! I aquells que s'emprenyen perquè ens fotem amb el clero, vinga, va. I si hi ha algú que creu que els militars és una cosa que no s'ha de tocar i tot això, també s'ofendran. Fora. Ja està? No ens hem deixat res? Em sembla que no. Vols dir que queda algú? No. No, ja som fora tots. Hola, Ramon. Mira, maco, és que hem muntat aquesta història perquè venint cap aquí se'ns ha espatllat el cotxe i pensàvem que una vegada acabat el programa ens podries venir a buscar, eh? Gràcies. Adéu, corre. Fins ara, Ramon! Posem-nos-hi bé, que ja devem estar a punt de tornar tots. Sí.